El nostre projecte és una plataforma basada en la reutilització dels subproductes de la indústria alimentària, on extraiem les vesícules extracel·lulars i aquestes vesícules les utilitzem com nanovectors, carregant-nos-hi medicaments o compostos bioactius, sobretot destinades a l'administració d'aquests fàrmacs al sistema nerviós central. La nostra solució aportarà grans millores, sobretot per als pacients de malalties psicòtiques o malalties neurodegeneratives també, ja que permetrà baixar la dosi dels fàrmacs que s'estan administrant actualment i al disminuir aquesta dosi disminuirem també els efectes secundaris que aquests medicaments generen. Tenim en ment, el següent pas és portar aquesta idea i aquesta plataforma pràcticament a l'ús en humans, fer unes proves en humans, i el que estem fent en l'actualitat és provar amb animals d'experimentació com aquestes vesícules es comporten quan van carregades amb un antipsicòtic i la idea és fer el pas següent i ja provar aquestes aplicacions en humans. I per a poder-ho dur a terme el que necessitem principalment són diners, finançament i que algú cregui, o que una entitat privada cregui en nosaltres.